Xavi és un dels millors futbolistes del món i per això avui ha rebut el Premi Catalunya de l'Esport. Però la llegenda de Xavi va començar molt abans, fa 12 anys, el 20 de desembre de 1998. En aquella època el Barça anava desè a la Lliga. Sí, ho heu sentit bé, he dit desè. I és clar, el seu entrenador estava a la corda fluixa. Vinga, nois, avui és un partit molt important. Ei, tu, el de la càmera, què fas? L'entrenador no era en Guardiola, era un altre amb un caràcter una mica diferent. ¡Basta! ¡Basta! Hoy tenemos que ganar. Si no, me van a cortar el cuello. Mister Bengal, què vols que faci? Tú, sentarte en el banquillo. Tienes una lesión muy larga y tú no tienes ritmo. Sí, mister, però jo sóc l'organitzador d'aquest equip. Si no jugo, qui ho farà? ¡Xavi! ¡Xavi! Mister, sóc aquí. Hoy vas a jugar de titular. D'acord, mister. Sí, ja sé que s'ha de confiar en el planter, però quan el planter t'asseu a la banqueta fa molta ràbia. Tot i que a la banqueta no s'hi està malament. Ziga! Zaga! Ziga, Zaga! Ziga, Zaga! I així va ser com Guardiola va començar a pensar que un dia seria entrenador. Però aquesta història la deixarem per un altre dia. Tornem al partit. Mister, no sé si podré. És massa pressió. Tú siempre negativa, nunca positiva. Fes servir el cap. El cap. D'acord. I així va ser com Xavi va marcar el gol de cap que va salvar un altre cap, el de Bengal. Gràcies. Tenia raó. Havia de fer servir el cap. ¡Felicidades! Jo sempre tinc raó. ¡Me has salvado el cuello! Algun dia seràs el meu substitut. ¡Tú eres muy bueno! I potser fins i tot et donaran el Premi Catalunya de l'Esport. I així va ser com va néixer la volteta màgica de Xavi. Em sembla que estic marejat. Tot i que encara l'hauria de perfeccionar una miqueta.